La introducció de 21 caps de bestiar boví de la raça de l'Albera forma part del projecte integral per a recuperar la vall de Fruirosos, el parc del Montnegre i el Corredor. Aquesta actuació ha anat acompanyada de la reconversió d'espais oberts en zones de pastura i de la millora dels hàbitats fluvials. Aquest tipus d'actuacions comporten també una reducció del risc d'incendis forestals. D'una manera decidida permeten millorar els espais naturals, impulsar algunes activitats, com les activitats agroramaderes, de retruc millorar la biodiversitat, perquè la recuperació d'espais oberts i la millora dels hàbitats repercuteix molt positivament en els sistemes naturals, però també un tema que és important, la recuperació d'aquests espais oberts no només té un efecte en la millora dels sistemes, sinó també que és una eina, un element de lluita passiva contra els incendis forestals molt potent. Adaptada al fred de l'hivern, la raça de l'Albera viu quasi en total llibertat i té una alimentació basada en la vegetació dels boscos i prats que té al seu abast. A més, els treballs per a la recuperació d'aquest entorn natural han donat feina des de 2008 a 32 persones en risc d'exclusió social.